totes! Un dia més i un dia menys i torno a estar amb vosaltres amb una nova activitat. Com bé sabeu, són molts els i les artistes que han versionat o han fet noves cançons durant aquesta quarantena. I vos proposo un repte. Amb la cançó que vos deixaré l'enllaç, d'acord? Es diu Quédate en tu casa. És l'himne oficial d'un festival que va començar al principi de tot això, que es deia Yo me quedo en casa festival. I és un tema creat per diversos artistes, La Pegatina, Álvaro Soler, David Otero, Sofía Ellar, la Sweet California, no sé, entre varios, ¿vale? Són molts els que han fet este tema i vos preguntareu, i quin és aquest repte, Noa? Què vols fer amb vosaltres? Pues bé, la meva proposta és agafeu un trosset de la cançó, la que més vos agrade, al voltant d'uns 30 segons, més o menys, ¿vale? I vos graveu per casa ballant, cantant, dutxant-vos, cuinant, netejant, el que vulgueu, dormir quan vos acabeu d'alçar, com vulgueu, el que vos ocorrisca, perquè realment el que vull saber de tot això és com esteu vivint en les vostres cases esta estància, bé? I després què fem? Pues m'envieu aquests vídeos a este número de telèfon i la setmana que ve publicarem al perfil d'Actividades Gijona un vídeo recopilatori en tot el que vosaltres ens envieu. Què podem fer? Pues podem eixir soles, podem eixir en família, en les mascotes. Podeu fer el que vulgueu, total llibertat. Animeu-vos, no importa si vius a Xixona, si eres xixonenc o no, o xixonenca. El que importa és mostrar-li al món com estem afrontant aquesta situació tan estranya i passar un ratet divertit en casa. Així que res, espero els vostres vídeos, teniu de temps fins al dissabte i recomanació, en horitzontal, val? Bueno, m'anticipe a donar-vos les gràcies per la vostra participació i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!